Martín, mentre estan entrenat a la resta de la colla. Ara cantaran els belluguets, avui en tenim dos malalts, que no puc venir, són poquets, però canten molt bé i bon, o sigui, mirem el teu donat. El dirigeix la Marta, després cantaran els belluguets, que són els mitjans que dirigeixen la Marta i la Maria, i finalment acabarem aquest bloc de cançons on es construeix una altra vegada. El repertori que us tenim el podeu seguir al programa demà. El Pol Pastor ens acompanyarà al piano, com ja és el programa, i després avui la Laura també ens acompanyarà a la bateria amb dues cançons. Acabarem el concert comptant amb dos tres grups, tota l'entitat del Roig Nenes, una de les cançons del Quim. Esperem que gaudiu d'aquesta estoneta i moltes gràcies per venir. Thank you.
Thank you.
perquè fem el nostre 15è aniversari. El Nadal 2002, el Cor Xeretes, vam fer el nostre primer concert a l'Església, juntament amb l'Orfeó de Santa Coloma, que celebrava el seu 25è. Resultes del seu 25è, vam tornar a refundar la coral infantil que anys enrere havia portat la germana Joana. Vam engegar de nou la coral per fer arribar el cant i la música a tots els nens i nenes que tenien ganes de poder cantar. I així han estat 15 anys de treball, continuant. Moltes felicitats, moltes felicitats.
Grazie.